Hola, caricos! Ja veieu que estic al set dels Hall, perquè avui us porto un haul! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Ja tenia ganes de fer-vos un haul de col·lecció primavera-estiu del Primark, i a part de les coses del Primark, d'altres botigues, però bàsicament és Primark. Així que comencem amb la roba d'en Roc. Anirem bastant ràpid amb la roba d'en Roc perquè li hem agafat moltes coses. Aquesta samarreta Caricús per 2 euros. Després, samarretes bàsiques d'aquestes d'1,80 €, mireu, 1,80 €. Sempre les agafem, cada any les agafem i surten superbé, qualitat-preu. A més que la qualitat surt molt bé, vull dir que no es fa malbé, tot l'estiu les porta, i mireu quin estampat més xulo. Per 1,50 € també l'hem agafat aquesta, 1,80 € també. Així, sense mànigues, les porta com a pijama. Normalment amb els pijames de màniga curta d'estiu passa molta més calor, i ara ja hem optat per aquest tipus de samarreta. Aquesta samarreta és de Disney, per tant és una mica més cara, val 4,50 €, però mireu que xula, és de les 1,80 €, i mireu, n'hi havia de molt xules, caricus, ja veieu. Aquesta també 1,80 €, mireu, keep smiling. Aquests pantalons que tenen aquest detall de Califòrnia, però que són així com un blanc trencat, 7 €. Després, una cosa que us recomano molt, si teniu infants, al Primark, són els conjunts. Aquest conjunt, mireu que xulo, surten molt bé de preu, per 7 €, teniu tot el conjunt. Una altra cosa que també val molt la pena són aquests packs de samarretes, molt xulo. Després aquesta de ratlles, mireu, i aquesta, que és un blanc trencat, i tot aquest pack de 3 caricús per 8 €. Continuem amb aquestes d'1,80 €, aquesta de dinosaure. Un altre conjunt que hem trobat que ens ha encantat és aquest, i també crec que el conjunt està molt bé, per 5 €. De veritat, 5 € aquest conjunt. Encara que hem agafat la majoria de coses d'estiu, i hem anat per agafar alguna samarreta més de primavera, d'aquestes manga llargues finetes, finetes. Hem trobat aquest pack de 3, que està superbé, mireu. Mireu aquesta grisa amb l'elefant, xulíssima. Aquesta d'elefants, també és molt xula, i aquesta granatosa. Mireu quin pack més xulo, per 9 €. Després hem vist aquesta camisa d'estiu, que no ens hem pogut resistir, perquè mireu quin estampat més xulo, de palmeres, de flors. Ens agrada molt que tingui sempre una d'aquest estil, perquè és com per arreglar, però informal, no? I val 7 €. I la joia de la corona de les coses que l'hem comprat de roba en en Roc és una cosa que sempre que trec en algun haul em pregunteu d'on és. I en aquest cas és d'aquí el Primark. I és aquest banyador, així de cos sencer, que ja sabeu que cada any agafem aquest tipus de banyador perquè tenen protecció solar. I mireu que xulo l'estampat també. I mireu, aquí darrere té la cremallera. La cremallera és fins aquí. I mireu el detall que té aquí al lateral, a cada costat. Mireu, té factor de protecció 40. I aquí ho esteu veient tot, per 11 €. Vinga, doncs ara s'han acabat les coses d'en Roc, ara continuem amb el que m'he agafat jo al Primark. Aquesta samarreta de ratlles bàsica per 3,50 €. Superbé. Aquesta de ratlles la tinc amb un altre color i m'han sortit superbé, així que també m'he agafat pel mateix preu, per 3,50 € en groc. Després m'he agafat aquest top també. Mireu, m'ha agradat moltíssim, és molt diferent el que tinc. Surto una mica de la meva zona de confort perquè fa molts anys que no tinc tops així, semblants, i me l'he provat i m'ha agradat molt com quedava. Val 8 €. I l'últim que m'he agafat jo és aquest vestit. Mireu que xulo aquest vestit. Mireu l'estampat. I aquest vestit valia 11 €. Fins aquí el que m'he agafat jo al Primark, i seguim amb la roba que s'ha agafat l'Òscar. L'Òscar s'ha agafat aquests pantalons texans. Per
per 13 euros. També s'ha agafat aquesta de suadora. Mireu que xula! M'encanta aquest color turquesa i li robaré Caricus perquè m'ha agradat moltíssim quan l'he vista que l'agafava. I costava 14 euros. I fins aquí la roba de l'Òscar. Ara anem a accessoris que hem agafat. He agafat aquests discs desmaquillants que van molt bé, del Primark, són els ovalats. Són els que utilitzo jo, que valen 2 euros. Estan superbé. Després m'he agafat aquesta espelma, perquè ja sabeu que quan vaig al Primark he d'agafar alguna espelma. Aquesta ja l'he agafat altres vegades i és molt bona. Boníssim. I aquesta valia 1,50 €. Fa uns auriculars d'aquests que valen 1 € i pico. 1,50 € també. Que sempre estic buscant auriculars, no tinc caps que em vagin bé. I mira, dic, per 1,50 € me'ls agafo. I fins aquí el haul del Primark. I ara us ensenyaré, Caricus, el que he agafat al Zara Home. En en Rob li he agafat aquest vas, mireu, amb la canyeta. És de silicona, és un vas de silicona. I mireu, té les dues nanses i la tapa. És un gosset, mireu, i valia 6 euros. M'encanta perquè és apte per rentaplats i no hi ha cap problema. I fins aquí, Caricus, el haul d'avui. Espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, ja sabeu, poseu m'agrada i inscriu-vos al canal de la família, Caricus. Adeu, Caricus! You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free.